d'Hongria, es diu Àngel Rebel. Ahir un polonès em va preguntar si era el diable. Un noi alt, cara eixut i ben girbat, va tornar-me diabòlica. A Moià, Polònia va veure ni un diable. El pastor de la Víctor sap d'un torrent de mala sang que l'escup, l'aigua del bram. Ahir vaig saber d'una riera, la del mal. Ahir em van dir que el mal era prop de la font dolça. Nimfes llorats corrien pels boscos i la neu feia clots arran de tija. Àdhuc les plantes tenen sang, saba calenta. Ahir un polonès em feu un àngel i quina por de fer-li por. Com la neu, també la por torna cristall i el cristall regalim d'aigua. A Barcelona, Hongria ha mirat com despertava i sense son me n'he anat de festa amb els gitanos.